L'associació Som Esqueix sorgeix fa uns 3 anys per la voluntat d'un grup de persones, pagesos i educadors i educadores socials, per transformar la societat a través de l'agricultura ecològica, del respecte al medi ambient i d'una nova manera de veure l'economia. Els 4 grans objectius que tenim són la recuperació de terres agrícoles en desús, el segon gran objectiu és la formació de persones en agricultura ecològica, el tercer gran objectiu és la protecció del medi ambient i el quart gran objectiu és la producció de producte agroecològic. Som Esqueix, som 6 socis que vam crear l'entitat. Actualment són 5 persones les que estem contractades i treballem en les diferents activitats. Després tenim un grup de voluntaris de 10 persones que ens ajuden en el dia a dia amb les diferents feines i àrees que tenim i en les que treballem. I tenim un col·lectiu que l'anomenem Amigues de Som Esqueix, que ens ajuden amb el que poden, tant pot ser aportant econòmicament una quantitat mensual o ajudant-nos i col·laborant de forma puntual en algunes ocasions o en algunes promocions com pot ser de comunicació o de màrqueting, que ens donen un cop de mà per tirar endavant. Som Esqueix té 3 branques principals. Una que és l'agrícola, en la que fem recuperació de finques i busquem finques que es trobin en abandonament o sense relleu generacional, i l'altra la del consum responsable mitjançant la venda de les nostres cistelles de producte ecològic. També tenim una àrea formativa en la qual nosaltres dissenyem i executem programes formatius per la capacitació laboral de col·lectius que es troben en situació de vulnerabilitat social. I la tercera branca és l'educativa, on fem programes d'educació ambiental per a escoles i per centres d'atenció a la infància. Un dels avantatges de ser associació és poder accedir a que ens declarin entitat d'utilitat pública, que fa que tinguem avantatges fiscals tant nosaltres, com a entitat, com les persones sòcies que aporten els seus diners a aquest projecte. Un dels reptes del futur és constituir-nos en cooperativa, perquè totes les persones que treballin a l'associació hi passin a ser sòcies dins del projecte.